estem en un Living Lab. El Living Lab és un laboratori vivent. Un laboratori vivent que a través de les TIC fa innovació social. Qui fa aquests experiments o aquestes postes en realitat? Doncs aquelles ciutats que aposten per ser innovadores, per ser punteres, i on hi ha una bona cooperació pública-privada. Quan parlem de Living Lab, està clar que el que estem fent és fer copartícipe al ciutadà de lo que pot aplicar-se en posterioritat, en una segona fase, per la ciutadania, per a fer millor qualitat de vida i utilitzant les TICs que avui en dia són indiscutibles per al desenvolupament d'una ciutat. Que hem fet unes aplicacions i recorde que un Living Lab és el que és innovació en obert, ¿vale? En cooperació i en coparticipació en la realitat del carrer. Este laboratori, que podríem dir, podria estar perfectament en una institució pública o en una empresa privada, però s'aposta per ficar-ho en el carrer perquè és la millor forma de replegar el feedback de ciutadans i veure si això després, quan s'analitza bé, és una fase 2, la que n'hi ha que fer en un sentit més ampli, en un sentit diferent o modificar el que faci falta. Les empreses innovadores de la ciutat puguen fer proves de quins són els productes que d'alguna manera estan desenvolupant, però també al mateix temps la ciutadania pugui ser conscient de la importància que té l'aplicació de les TICs, de la tecnologia en el seu dia a dia. Els ciutadans i ciutadanes, com abans explicava el president d'Innovall, puguen saber, d'una banda, què tipus de tecnologia hi ha i està, diguem, al seu abast, i a l'abast d'alcaldes, d'alcaldesses, de corporacions, d'ajuntaments, i per altra banda, sobretot, puguen saber de la utilitat que té l'aplicació d'aquestes tecnologies en el seu dia a dia, tant, com s'ha dit abans, des del punt de vista de la salut, el poder tindre una aplicació que t'informa de quins són els millors exercicis que pots desenvolupar per estar en un bon estat de salut i millorar la teva qualitat de vida, com fins i tot el poder regular les rutes que fan els camions de FEM per a replegar sols aquells contenidors que estan plens i no aquells i no passar per davant dels que estan buits. El que van a veure en quant a les aplicacions, diríem que n'hi ha unes àrees que pensem que són les importants, que són com per exemple el tema de reciclatge, com va controlar-se a través d'uns sensors uns contenedors que poden donar en un moment determinat que estan més plens o més buits, i això uno diu, per a què serveix? Pues serveix per exemple per a moltes coses importants com és el tema del mig ambient d'una ciutat. És a dir, la huella de CO2, que avui en dia estan totes les institucions europees, nacionals i mundials molt preocupades per elles, té molt que veure en quin consum té el que és el trànsit d'una ciutat, un camió que va replegar per ahir contenedors, no és el mateix que faci una ruta en mitja hora on gasta menys gasolina, on a lo millor utilitza els contenedors d'una forma més lògica que fer una molt més àmplia perquè té pegar la volta al poble. Val? En segon lloc, també trobaran vostès una sèrie de sensors on li se donarà informació al ciutadà quan camina per certs punts concrets sobre què és la ciutat, quines coses pot veure en la ciutat, quins serveis té en la ciutat. També podrà connectar en un moment determinat en casos d'emergència i comunicar pues, si ha vist un incendi o si ha vist alguna anomalia, que pugui anar a un centre i allí puguin actuar directament ja localment, en l'Ajuntament, en les mesures que considera oportuna aquesta informació. També, evidentment, podran veure el que estem parlant d'energies solars, com és la farola solar, que avui en dia és una cosa molt important, l'il·luminació d'una ciutat. L'il·luminació d'una ciutat, l'estar sostenida per energies renovables o alternatives, el consum, la huella de CO2, no fa falta que recorde tot això, lo important que és per anar a ciutats de futur. I per una fase final estaria el tema de salut. Jo crec que ningú discuteix ja que qualsevol persona està fent esport, li preocupa la seva salut, la vida de les persones s'allarguen, i una ciutadania té que pensar que tenim ja una sèrie de gent que s'allarga la vida i que, depenent de la seva vida saludable, podrà tenir una millor qualitat de vida, que a la vegada farà que els costos socials, de sanitaris i de més, pues, puguen ser d'alguna forma més controlables. ¿Vale? Entonces, aquesta aplicació el que fa també, per mig d'una app, donar una sèrie d'instruccions per a fer-se una la seva programació, per a poder fer entrenaments quan fa la famosa ruta que diem del colesterol, pues, que pugui controlar el seu pes, que pugui millorar el tema de control de colesterol o qualsevol altre que en un moment li interessa. I està fet això, evidentment, en un grup de metges. Això són les aplicacions que vostès van a veure. Jo vaig a centrar-me més en l'APP, l'APP és una APP que està ja disponible des del Play Store, des del Google Play, que es diu ara, és a dir, és per Android, i el que inclou tota l'APP és pràcticament els projectes que estan dins del propi conjunt, excepte la part de la farola solar,
que lògicament pues, és una farola, però que també dona wifi a la zona de l'Urban Lab. N'hi ha un apartat simplement que la ciutat eficiente, que és un apartat d'informació, on estan totes les parts de l'APP, inclús la part de la farola solar, inclús les electrolineres que ja van posar fa un parell d'anys, on tinguem, i es limita a una part d'informació perquè també pugui ser accessible des de web. El punt de salut seria un projecte que s'ha fet junt amb l'empresa ProSelección per a potenciar el que seria l'exercici físic o simplement el desplaçament i la mobilitat. I estan previst per a que dins de la zona Urban Lab, segons el criteri de si hem elegit pues, camejar, si hem elegit fer deport en una marxa o en una altra, l'APP ens dona unes indicacions del ritme que tenim que portar i quins exercicis exactament es poden fer. Junt en l'espaldera, bueno, ara en tenim dos, ara tenim una espaldera i a la vegada tenim un altre tipus d'espaldera, però més per a fer exercicis de flexions i tal. No? I a la vegada està la màquina del remo, que es diu, no? per a fer exercici de remo. Tot això. Calia fer este Urban Lab que, per una banda, permeta que vosaltres, com a empresa, tingueu un lloc en el que experimentar i en el que mostrar a possibles clients, diguem, de manera natural, com i on van aquestes tecnologies, però també al mateix temps ens ajuda a que els ciutadans i ciutadanes d'Ontinyent cada vegada siguin més conscients d'aquesta necessitat de continuar apostant per Ontinyent com a ciutat innovadora.